EquoDrive, la compra d'alimentació ràpida, fàcil i còmoda. Us imagineu fer la compra setmanal en menys de 5 minuts i sense baixar del cotxe? Sense fer cues i sense carregar pes? Ara és possible a EquoDrive, el nou servei gratuït de compra online i recollida amb el cotxe. És molt fàcil. Compreu a equodrive.com i trieu els vostres productes habituals entre una gran varietat de marques, inclosa la marca Bonpreu. També podeu comprar carn, fruita, congelats. Trieu el dia i l'hora que recollireu la vostra compra. En només 2 hores ja la tindreu a punt. Mentrestant, nosaltres us prepararem la compra, al mateix preu i qualitat que al supermercat. Guardarem els productes frescos i congelats a la temperatura adient fins que arribeu. Si no recolliu la compra a l'hora, us la guardem fins al tancament del dia següent sense cap recàrrec. Us carregarem la vostra compra al cotxe en menys de 5 minuts. A més, és un servei gratuït i amb la garantia Bonpreu i Esclat. Abans de marxar, podeu comprovar la compra i si algun producte no us satisfà, us el canviarem al moment. I si teniu la targeta client d'EquoDrive, gaudireu de descomptes a les benzineres Esclat Oil. Guanyeu temps lliure. Ara ja podeu fer la compra en menys de 5 minuts sense fer cues i amb tota la comoditat. EquoDrive, la compra d'alimentació ràpida, fàcil i còmoda. I amb la garantia Bonpreu i Esclat.